Observem un pacient que va caminant i li costa respirar. En aquest cas, fa la tècnica incorrectament perquè no ajusta els llavis a l'inhalador. En aquesta segona imatge, sí que utilitza la tècnica correctament, ajudant-se d'un aparell anomenat cambra. Ajustant bé els llavis a l'embocadura de la cambra i fent respiracions lentament.